Martina. Una anècdota, dos anècdotes, llavors jo aquí he creat l'aventura. Anant cap a casa, la mare ha preguntat a la Martina com li havia anat a la sortida amb el cau. La Martina, la resposta li ha sortit del cor. Fatal, però hi vull tornar. I aquesta va ser una conversa per telèfon o que vas tenir a casa amb l'avi? No, vaig sortir de l'autocar i em va dir que Martina, com t'ha anat? I jo li vaig dir, fatal, però fatal, però vull tornar. Però per què m'he anat fatal? És que a mi aquestes coses m'interessen molt. Perquè el llibre també ho explica. Que jo, a la nit... Vale, ja ho sé. Això bueno, m'ha explicat el llibre. Ja està bé.